Avui en el Facebook hem preguntat què faríeu davant un problema d'obesitat. Dolors d'Ontinyent no seria molt partidària d'operar-se. Lola, en canvi, sí que passaria pel quiròfan si fora necessari. Marina Sánchez està totalment a favor. Sap de què parla, perquè ella ho va viure en primera persona. Avui parlem de l'obesitat. Però, Laura, parlem així en connexió de problemes que afecten a molta part de la bona part de la nostra societat. I este problema de l'obesitat afecta i molt, perquè les estadístiques apunten que aproximadament un de cada 4 espanyols, un de cada 4 valencians també, el 23% de la població exactament, té obesitat. I les xifres, atenció, continuen augmentant. Esta malaltia, en el seu grau més perillós, és a dir, l'obesitat mòrbida, s'ha duplicat només en els últims 5 anys. És que tindre un excés de pes pot provocar importants malalties, malalties per a la salut. De fet, som conscients de vigilar eixe pes? ¿Controles el teu pes? Pues no. ¿No te preocupa esta cuestión? No. Poco. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque me gusta mucho comer. Pues no. Li sobren quilos? Molts. Quants? 40 o 45 quilos. I no li preocupa això? Pues sí que me preocupa, però... Jo sempre penso que me sobren quilos. I què fem per a perdre'l? Pues intento anar en bicicleta, al treball i algunes cosetes, però, bueno, a dies. Pues tenía que perder 40 kilos. I què passa? Pues que no tengo voluntad y no los pierdo, así sin nada. Sembla que molts volen intentar-ho, pocs ho aconsegueixen, en qualsevol cas, el millor seria previndre, però una vegada ja ens endinsem en el que ja no és una qüestió estètica, sinó pràcticament una patologia, molts no volen acudir, però no es queda més remei que acudir al lloc que no vol anar ningú, al quiròfan. Més de 250 milions de persones al món tenen obesitat. A Espanya la xifra arriba fins al 23%. El problema pot agreujar-se, sobretot conforme complim anys. És el cas de Mar. Ha arribat a pesar 109 quilos. Ara ha baixat perquè està pendent d'operar-se. A veure, Mar, tu ara mateix peses... 78 en 4. I te sobra? 25 quilos, alrededor de 25-26 quilets. Ai, mare de Déu! Com ens costa alçar-nos? En què te notes exactament aquest excés de pes? En què t'afecta? Pues en el dia a dia, en el treball, cansant-se, les cames, sobretot quan acabes la jornada, el acatxar-te. Què t'ha fet finalment decidir-te? Vull operar-me. Pues mira, perquè per motius de treball últimament he notat que m'ha eixit moltes varícies i que vaig a caminar i vinc, realment jo a camine, no correc, però és que vinc a ofegar. Avui Mar té la consulta prèvia a l'operació. Nosaltres l'acompanyem per descobrir quina és la tècnica que més s'adequa a les seues circunstàncies. Mar es una paciente que no es muy grande para nosotros, tiene un índice de masa corporal de unos 40. La mejor técnica que tenemos ahora mismo es hacerle una técnica que llamamos manga gástrica por laparoscopia. ¿Qué consistís? Pues a través de unos orificios muy pequeños, de 1 centímetro, le quitamos el 80% del estómago. Conseguimos que ya de por vida pues tenga muy poca hambre, coma solo lo que necesita y además, aunque intente sabotear la técnica, intente comer dulces o helados, no pueda, le cabe solo lo que necesita. ¿Es arriscat? Tiene riesgos, pero tiene actualmente los mismos riesgos que operarse de vesícula. És l'última tècnica? Hi ha alguna tècnica més novedosa que esteu aplicant, que esteu estudiant? Actualmente la manga gástrica dentro de las técnicas, digamos, de implantación mundial es la más novedosa, la más potente y la más moderna que tenemos. Amb l'intervenció, Mar espera millorar la seva qualitat de vida, un aspecte necessari quan parlem de casos més greus. Vora un 1% de la població espanyola patís esta malaltia en el seu grau més extrem. L'obesitat mòrbida fa que cada any passen pel quiròfan 6.000 persones. La obesidad mórbida se llama mórbida porque se acompaña de enfermedades. Se acompaña de diabetes, de hipertensión, de apnea del sueño, de reflujo, de problemas de artrósicos y tiene más incidencia de cáncer. En general se pone enfermo más veces que las personas no obesas. Quan una persona té obesitat mòrbida? Pues cuando pesa el doble de lo que debería pesar o cuando le sobran entre 40 y 50 kilos de más. Si la gent no s'opera, per què és? Tenen por? Pues yo creo que hay mucha gente que tiene miedo, pero esto está cambiando afortunadamente. Hemos aprendido mejor a controlar las complicaciones, ha mejorado el instrumental que se utiliza en estos pacientes, han mejorado las técnicas
Yo creo que ahora es una cirugía que tiene igual o menos mortalidad que la cirugía que se realiza por otras causas. La vida de qui finalment decideix operar-se canvia de manera radical. És el cas de César. Després d'una reducció d'estómac ha perdut més de 50 quilos. Antes no podía agacharme en lugar de sabates y un día pues no pasa res. O antes para pujar a peu 4 pisos me tiraba después 4 horas ahí cansado y ahora pues puche y no tinc cap problema. Tenies alguna malaltia relacionada amb el teu pes? Les articulacions i els turmells pues tinc problemes en ells perquè encara me fan mal. El que tu tenies era obesitat mòrbida. Sí, sí. Te suposava algun problema a l'hora de relacionar-te amb la gent, socialment? Hombre, yo siempre me ha donat un poquet igual, pero a última hora sempre mires més, sempre i t'hiciré les fotos i totes les coses. En quin moment dius, vaig a operar-me, ho tinc clar? Un día que ya, porque teníamos problemas en els turmells y ya no podía, y el dolor no se me anava i vas pensar, pues mira, ya està bé, ja m'ha arribat. No et feia por? Per riscos no és una operació senzilla, tampoc. No, cap por. A la meva dona i a ma mare encara, però a mi jo ho tenia clar. Han canviat els teus hàbits, però també la teua roba. Quina talla de pantaló utilitzaves abans? 54. I ara? A 42. Què penses quan veus esta roba? Pues, ves la diferència. Jo que tampoc m'ha donat tant de compte, perquè segur poquet a poquet no m'ha donat compte, però ara sí que ho veig. T'ha passat que la gent després no t'ha reconegut pel carrer? Sí, moltes vegades. Inclús a amics meus o amigues meus que a mi els veia un any, mig any que no me... pues no t'havia conocido, pues sí. I personalment, com te senties abans i com te'n sents ara? Era molta més confiança i em trobo molt millor. Des de fa un any, César ha deixat de ser presoner del seu cos.